I'm getting so impatient. Tell me that you're ready now. This room is big enough for two, and I wanna do that something, something that will blow your mind. Do you know the things you do to me? Touch me and I'll make you understand. Yeah. Do you know the things you make me feel? I can show you if you take my hand. I just wanna dance, dance, dance with you. Let me take you under when nobody can see. I just wanna dance, dance, dance with you. Harder than a summer, so put your hands on me. Put your hands on me. Com esteu? Estem ací, és 9 d'octubre, dia de la comunitat valenciana i com cada any ens traslladem fins a Oliva per a disfrutar, gaudir d'este gran fons d'Oliva. És la 10ª edició i avui ací a la ciutat d'Oliva, encara que el temps amenaça pluja, segur que els corredors no pensen el mateix i van a donar-ho tot en estos 12 quilòmetres de cursa increïble per als carrers del centre històric de la ciutat i per als voltants de la població d'Oliva. Així que nosaltres, amb tot este ambient, comencem esta 10ª edició del Gran Fons d'Oliva amb tota la gent que ha vingut ací, fins i tot des de qualsevol lloc, des de qualsevol localitat de la comarca de la Safor i també de comarques veïnes. Ahí tenim l'ambient, amb aquest ambient, amb aquesta gent, amb este 9 d'octubre, comença el programa d'avui. Ja tenim per ací els de Teika, que estan preparadíssims, què tal? Bon dia, molt bé, mira. De matinet, sí, de matinet i respectant molt el temps, a veure si podem... No sé si te recordes l'última vegada que va ploure, no sé si te recordes, no sé si vas vindre... No, així no li va, així no li va. No, no vaig vindre, no vaig vindre. Que llàstima, va ser una... Sempre plou, no? Però bueno, és el que hi ha. Estes dates és el que toco, és el que toco. Però esteu preparats o què? Sí, està... Els primers 6 quilòmetres n'hi haurà que dosificar. Tela, avui és potent la cosa, eh? Sí, sí. Bueno, que vaya muy bien. Muchas gracias. Gracias. Continúen hablando a más gente, pero así de este Gran Fons d'Oliva. Anem a parlar. ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Muy bien. Bueno, comencem o canviem, millor dit, de dissabte a diumenge, perquè en Ceresa van començar dissabte i avui a Oliva ja comencem els diumenges. Els diumenges de matí. Què va bé entrenar diumenge de matí per a fer ganes d'esmorzar? Canvia molt l'assumpte o... Què t'agrada més? Jo prefereix de matí, sempre, perquè normalment sempre quan eixim a entrenar un poquet i de matí, aleshores ens senta millor. Però bé, en estiu s'ha de fer de vesprada. En l'estiu tot el món viu. Així és. Molt bé. Doncs bé, ara avui ens ha eixit un dia molt bo, que no fa per a córrer, eh? Sí, la veritat és que sí. No plou, fa fresqueta, bueno, fa fresqueta no, va una temperatura bé, bona. Temperatura ideal per a córrer. Si n'hi ha que bé, anem a la feina. A gaudir, gràcies. Continuem. Més gent. Mira, estan fent-se la foto. Mira, jo també és que la foto. Clar, home, clar. És que, si no, què tal? Com esteu? Mira, mira la càmera ahí. Mira, què tal? Pues molt bé. Més guapos en la càmera, clar. Clar que sí, molt bé. Però a veure si... On sou vosaltres? Deixarà com, eh? Deixarà com. Ai, no sé, no ho havia vist. Ah, clar, clar, ho passa ahí. Bueno, com ho teniu de preparat? Sí, una carrereta més, avui diumenge, a disfrutar-lo, a veure si la pluja mos respeta, que esperem que sí. Esperem que sí i a fer-ne una més del circuit. Ja ho havíeu fet alguna vegada, este Gran Fons? Sí, sí, està des del primer any que està en el circuit, venim tot a fer-la, perquè canvia un poc a les que són les altres més curtetes, ja són 12 i alguna cosa, i ja tens que controlar un poc més.
començar a pegar-li fort, que això passa volant i després teniu tot el dia per a descansar, per a ajuntar-se amb els amics i la família i celebrar el 9 d'octubre. Clar que sí, home. Gràcies, vinga, que vaja bé. Ja tenim, bueno, ahí continuem fent-se fotos, mireu, mireu com se fan fotos tots ahí. És que, clar, és un dia de comboi, és un dia de festa, és un dia de jarana. Camping Pepe, ¿qué tal? Muy bien, encantados de estar aquí en vuestro pueblo. Muy bien. Claro que sí. Todos los pueblos de la comarca de la Safor que son buenos para correr. Un circuito maravilloso. ¿De dónde sois? De Denia. Nosotros somos de Denia, sí. Pero muy bien. Venimos todos los años muy contentos, de veras que sí. Disfrutar de este 9 de octubre, ¿no? Muchísimas gracias de todo. Que vaya muy bien. Bueno, ahí son de Denia, que son a tope. Sí. Me mira a Bolendir. ¿Qué pasa? Que no. No volís ir. ¿Qué pasa? Ay, no sé, de vergüenza. De vergüenza. Escolta, la vergüenza ya estás ante la patizar, ¿eh? Así ya que correr. Exacte. Ahí ni a que correr y tirarle lo que se puga. ¿Cómo teniu de preparar? Bueno, estem preparant la mitja marató de València y això mos serveix un poquet pues pa poque prou, ¿no? Poque prou, poque prou. Perquè ara comenceu en 12 quilòmetres, amb més a més, en pendent. Pendent cara amunt. Anem cara amunt, però bueno, com diguem, tot el que puja, baixa. I... De on sou vosaltres? De València. De València a València, molt sí, bé. Pues a gaudir a tope i a disfrutar este 9 d'octubre, després allí en València a tope també. A tope també. Ser paillet. Exacte. Moltes gràcies. A vosaltres. Mira, Rafael Cofer, quina foto més bonica, eh? Ay, perdón. Hola, hola. Mira, quina foto. Estan immortalitzant la foto. Bueno, quina foto més bonica així. Com esteu? Molt bé. On veniu de Rafael Cofer? De Rafael Cofer, veniu. Teniu un club potent, no? Com es diu el club? De Raposes, de Rafael Cofer. Tenim que fer una cursa, pronte. Sí, si va passar l'any que ve, entrarem al circuit, si Déu vol. Anem a intentar-ho. Gràcies. Ahí estan els més menuts, també disfrutant, gaudint d'este dia tan important a Cien Oliva, com és el Gran Fons. La gent està escalfant a tope, com estem comprovant, i per supost les condicions climatològiques ajuden molt, no? Perquè avui fa un dia molt bo, veritat? Genial per a córrer. Un dia genial per a córrer, per a gaudir-lo en la gent, en els amics. Perquè tu en qui has vingut així a la cursa? Jo en els meus amics, en Ramon, en Conchi i en la meva parella. Hola Ramon, com estàs? M'alegre de conèixer. Vale, gràcies. No, anem a fer esta, que esta bona, que té pujaetes. Home, així pega. No, home, tenim bon temps, però la cursa Sí, és bona. D'on sou vosaltres? De Tavernes de la Valldigna. De la Valldigna, mira, el nostre company càmera és de Tavernes de la Valldigna. Ell a tope, l'speaker també és de Tavernes de la Valldigna, és a dir, molta participació de Tavernes de Valldigna. Sí, sí. Ahí teniu també molt bones curses, no? Sí, no, tavernes bones. De categoria, a tu. Muntanya també tenim. Molta muntanya ahí, moltíssima muntanya. Bueno, que escalfeu, que si no, no arribeu. Vinga, que vaig a molt bé. Adéu. Clar, mira, ahí darrere tenim la gent de Deliquia que està fent la foto oficial. Jo és que no vull acabar arrimar-me perquè si no hi seran totes les fotos, i tampoc és plan, no? Però bueno, al final entrauen en totes les fotos. Mira quanta gent. Mira. Anem a parlar amb ella. Hola. Hola. Que no soles tu? Sí, tu sí, perquè Pili és la 1308. De Tavernes. També? Però quanta participació de Tavernes? Ja vos dic. Bueno, ja li di al teu company... I Antonio, que el conec des de menut. El teu company d'abans era del Club Alpesa de Tavernes, és a dir, ahí sou un fum de gent corrent. Sí, sí. Cada un és d'unos, la veritat. Però ahí teniu un fum. De sí, club, el Club La Valldigna, després d'Alpesa. Nosaltres representem a Fixa, però som a Mostim. I uns quants companys més que avui per no puc vindre, però bueno, molt bé. Però s'ha fet ahir, però heu vingut correguent de Tavernes? Clar, així n'hi ha que anem calfant, faltaria més. I el que no s'ha quedat agitat. Escolta, una coseta que no vaig a dir-te, que tela la cursa d'avui. Que tela la cursa... Podeu vindre, eh? No, diuen no. Antonio, que estos son... Míralos, así están. Com esteu? Ahí en Tavernes m'han dit que no s'alimenteu molt bé perquè no tireu molt. Allí alimentar-nos, mos alimentem espectacular. Pots dir? Ja te digo. Menudos almorzars fan en Tavernes. La fideuà de pato que faig jo, mira, estàs convidat. Mira. Els dos. Ja la tinc. La fideuà de pato, però... Bueno, encara falta l'almorzar, eh? Espectacular. Ho ratifiquen. Molt bé. Bueno, pues ara, amunt Tavernes i amunt esta gent que avui farà una gran cursa, sí o no? Tot lo que toque.
Clar que sí, que vaya molt bé. Vinga, moltes gràcies. Vinga, a pegar-li fort. Ahí están, está de tavernes y por supuesto toda la gente que ya está pero así preparadísima. Nosotros anem a escalfar también. En breu comienza esta décima cursa Gran Fons d'Oliva. Por supuesto, esos espectadores que están así animando a la gente, claro, lo mejor es animar, ¿no? Sí, venimos a mirar al chico que ya corre toda la cursa, está apuntado, y animarlo. Se ha apuntado al circuito, porque está de independiente, pero sí, el choto es el choto. El choto es el choto, va bien. Choto, ¿cómo portes la clasificación? Muy bien, el 11 de la nueva categoría, no está mal, no está malamente. Es un temps increíble, ¿no? A 4.20, 4.10, depende. Yo, el meu cámara también fa ese temps. 4.20, no Toni, 4.20, sí, dormint, tío. Eso está bien, muy bien. Pues a pegarle fort. Muchas gracias. Ahí te animen. Qué mejor que vindré para que se animen. Mira, els que animen están así. Ahí está. Están ahí. Hola, ¿qué tal? Bueno, en ese en parla, pero en tú no. Tú estás animando. Sí, yo siempre estoy animando, haciendo fotos. Es la number one. Esta fotógrafa. La oficial, ¿no? Sí. Yo te digo al nuevo compañero Tony, que también es un crack en la fotografía. Ah. Ella es un crack. Vale. Que vaya muy bien, gracias. Bueno, continuemos, Messi. Mira si ni hay gente de Balearia, Denia. Hola. Hola. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Cómo portes? Bebé. ¿Sí? Sí, bebé. Bueno, estás nerviosa ya, ¿no? Sí, siempre. Abans de una cursa, siempre. Bueno, te ensayo el cuquete este que va por ahí, que dius, ay, mare, ¿cómo será? Exacte. Aixina, pero bebé. Bueno, pero hoy es una cursa a tope. Es potente, la cursa hoy es potente. ¿Estás segur? Si más, te vas a anar encara a casa, ¿eh? No, aguantarem, pensé yo. Que vaya muy bien. Gracias. Com estem comprovant com la gent poc a poc va al punt d'eixida, al tret d'eixida, per a que comence esta dècim Gran Fons d'Oliva, així a la ciutat de les Centelles. Anem a veure si comença ja d'una vegada per totes. Hola, estàs preparada? Bueno, ho intentarem. És de Gandia? Sí, de Gandia. Què tal en Gandia? Bueno, pues entrenant una miqueta. I van a tope. Bueno, sí. La verdad es que el grupo acompaña. Mira, Toni, fes un paneo, pero ahora toda la gente como está preparadísima, ¿verdad? Sí, así no es. Pues a la tope. Gracias. Que vaya muy bien. Nosotros anem al punt d'eixida. Comienza este Gran Fons d'Oliva. We break up and you slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for? I push you out, but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling myself that I should let go, but I hold on. And oh, keep telling myself that I should move on, but I don't. 'Cause we got that mad love, we got that sad love, we got that fun. Ara sí que sí, comença este Gran Fons d'Oliva, així, a la ciutat, dècima edició, que comença en 2, 1, ja! Me out, but I come back.
I'm the one.
Ahí está el guanyador d'esta dècima edició del Gran Fons d'Oliva, Jordi Ripoll, que avui ha fet mèrits per guanyar i que a més és d'ací, d'esta localitat, de la comarca de la Safor d'Oliva. Jo crec que millor forma impossible per a guanyar una cursa que en el seu poble. Jordi, què tal? Enhorabona. Pues ja em veus cansadíssim altra volta com l'última volta. I supercontent, la veritat que com m'has dit, en el meu poble no puc fallar. Tenia molta pressió esta setmana perquè sé que n'hi ha moltes mirades a veure si guanyava o si no. Tot el món ho sabia, eh? Ho ha pogut fer i al final, pues, supercontent. Ho has aconseguit. Jo crec que t'ho sabies de memòria, el circuit, veritat? Sí, sí. La carrera la vaig fer en 2017, i vaig fer segon, però sí, entrenar i els amics un munt de voltes, així que corria en casa avui. A quant de temps has fet el quilòmetre? No tinc rellotge, no ho sé. Bueno, en 38 minuts està molt bé, jo crec que millor impossible. Eres un dels grans de les curses i de fet així en Oliva ho has demostrat. Sí, espero demostrar-ho més volta, el que passa que ara necessito recuperar i ja m'he preparat una altra. Enhorabona, Jordi. Amb el segon Javier, segon classificat, què tal? Ara mateix mort. El monstruo m'ha apretat un muntó des del 6 fins al final i joder, al final... Un bon calentó. Bueno, ha anat bé, no? Bon trajecte. Molt bé, molt bé. Molt xula, molt corredora, però dura. Això és repechons, cuidao, eh? Cuidaet, eh? Cuidaet. Sí, sí. Segon classificat, enhorabona. Moltes gràcies. A veure si l'any que ve tornem, segur. Segur que sí, segur que sí. I ahí tenim a Juan, que és el tercer classificat des del restaurant El Quijote. Anem a parlar amb ell, anem a veure què tal. Al tercer classificat del Quijote de la Playa de Seraco. Hola. Bueno. Quant has fet de quilòmetres abans? 20. Abans he fet 20, a 4 pelat, i ara pues, és 12 de rapidesa. No, no és tan mal, no? No, és que estem preparant la marató i aixina també pues, per a córrer en fatiga. Bueno, ara em podies fer uns 40 més, no? Tampoc. No. No, però això jo no vinc a competir, és com un entrene i este circuit m'agrada molt. I vinc a córrer perquè m'encanten aquestes carreres, està super ben organitzat i la veritat que m'agrada molt. Has aconseguit el pòdium, que ja és, així que te tinc que dir que enhorabona, que gaudistes de la marató i de lo que vinga. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, gràcies. Ahí està el tercer classificat. Com estàs? Com ha anat? És la més dura. És la més dura del circuit. La més dura, hasta el moment. Oh, ve Pablo! Va Pablo! Alegria per tots els costats amb els esportistes atletes que van arribant a poc a poc. És dura del circuit? És la més llarga, la més dura no. La que més distància té. Cada un té una opinió, però bueno, tu te ho has disfrutat. Sí, un ritme un poc més conservador, però si el nivell està molt alt, no pots encantar-te. Molt bé, molt bé, molt bé. En 43 minuts, imaginem-se. 12 quilòmetres, 200 metres. Continuen arribant més esportistes. Per supost, ja una vegada més aconseguís el primer lloc d'esta cursa, és que hem vist un accident ahí. Com estàs? Bé, cansada, però contenta. Una vegada més, Isa. Sí. Ja són moltes, eh? Estic molt contenta, la veritat. Estàs en esta de forma impressionant. Sí, esforç també. Hem d'esforçar-se i no rendir-se. I a més en este Gran Fons d'Oliva, que és una carrera dura. Sí, estic contenta perquè en cap pensava que seria pitjor per a mi, o sigui, així ara estic contenta. Ho has disfrutat? Sí. Ara gaudir del primer lloc. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Què tal, l'Ironman Mami? Com estàs, Cristina? Muy bien, contenta. Una vez más, ya estás en plena forma, ¿eh? Has vuelto y con palabras mayúsculas. Sí, sí. Ahora la semana que viene tengo el half de Gandía y hay que darlo todo ahí. Pues estaremos ahí apoyándote, por supuesto. Que vaya muy bien y de momento a saborear esta segunda posición. Muchas gracias. Ahí está Cristina
desde la Marina Alta, que ella presupuesta siempre está en ple rendimiento, pero ella fea molt de temps que no la veiem en ese momento de forma tan bo, y está así, y la estén comprobant com ha plegat en segona posició. Com estàs? Com te trobes? Molt bé. Com ha anat? Ha anat molt bé. La primera part de la carrera molt dureta, però ja després he pogut recuperar. Sí, perquè imagina que la primera part és un poc... És com un trencacames. Tot vinga a tobogans i res, fins que arribes de l'organització. Imagina que les cames ja van posant-se un poc en calentament, ja van... El final és pesadet, perquè ja al planejar ja vens d'estar molt cansada. Però bueno, la gent dins del poble anima i molt bé. Reyes, xoca, enhorabona. Adéu, ahí está Reyes, por supuesto, es la tercera del podio y ahora mateix continúen aplegant més xiques, més atletes, y es que eso no para. Esta es la décima edición del Gran Fons d'Oliva en el día 9 de octubre, Día de la Comunidad, y mireu quin ambient tenim hacia esta localidad de la Safor. ¿Cómo ha ido? Bé, la vora és molt dura. És dureta perquè n'hi ha molta pujada i n'hi ha que saber ficar el freno de mà. És més llarga, entonces vas ahí aguantant. De 8 a 12 ja se'n va, La cosa canvia, A mi m'han dit que la primera part és la més dura, no? Perquè és una muntanya russa. La primera part que són, almenys 9, no? Des 12. Seran uns 9 des 12 per ahí. Però bueno, bé, no? Al final entres en calor. Sí o no, en calor entres, però de sobre. Lo millor és això. Acabar, xerrar, riuremos un rato y... Estaba diciendo que el mejor de toda la cursa es eso, ¿no? El momento final. Sí, sí. El final. ¿No? A descansar y a disfrutar de este gran fons. Ara, esmorzar y a dinar bé, que nos hemos guanyado. Bueno, veurem en Daimús, imagine, ¿no? Es d'ací dos setmanes, sí. Daimús. D'ací dos setmanes. Bueno, pues estem allí, estarem allí. Segur que esteu a tope. Gràcies. Adéu. Ahí estan elles, que bueno, són unes màquines, i estan tots les curses, les vegem totes les curses. Alejandro, ¿qué tal? Muy bien. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿De dónde eres? De Luchent. ¿Y en Luchent qué dicen? Qué bien, ¿no? Qué bien, la categoría. Allí hay también mucho. Sí, del nivel, sí. Allí está
Está complicada la cosa, ¿eh? No, hombre, no, hay que correr y ya está. Las piernas las tienes que tener hechas una máquina, ¿no? No, bien, hombre, entrenamos para esto. Bueno, para esto, que aquí habrás venido, esto habrá, te habrá parecido nada, ¿no? No, hombre, bien, sí, corredora. Muy bien, pues nada, ahora a disfrutar, ¿no? Sí, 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 mañana a seguir entrenando. Ah, ya, pues a tope, dale, Alejandro. Vale, gracias. Ahí está, de Yuchén, ni más ni menos, a la comarca de La Baida Albaida. De Yuchén también, del Real. Real. ¿Qué tal el Real? El Real de maravilla. ¿Qué digo en el Real? Hombre, en el Real dicen que todas las excursiones y las afores son una maravilla, no te les papeles de cabo. La del Real la millón. Hombre, no, todas son igual. La del Real, hombre, por supuesto, siempre tiene un puntet mes, pero todas son de categoría. Pero bueno, la del Real es muy el planeta, ¿eh? Ahí es para cremar carbonilla y nadar a tope. Y a tope, y a tope, ahí sprint. Exacto, ahí te que viene todo el mono ahí a disfrutar. Bueno, pues ala, ahora a descansar. Muy bien, gracias. Gracias a tú. Parlem en Guillermo. Hola, Guillermo. Hola, buen día. Buen día. ¿De dónde eres, Guillermo? Yo vivo en Benissa, pero que ya tengo Oliva. Ah, bueno, pues entonces ya juegas en casa, ¿no? No, prácticamente. Ha sido impresionante. Bueno, esta cursa, esta carrera, la has hecho un montón de veces, imagino, ¿no? Siendo de aquí. Sí, la tercera. Esta cuarta, digamos, por decirlo de una manera, he superado la marca personal. Volando, volando, la verdad. Porque hemos empezado con el cielo así un poco... que venía de lujo para correr y justo habéis acabado y pum, sale el sol, con lo cual perfecto, ¿no? Bueno, la verdad es que es una manera de empezar, porque así ya vamos fresquitos y ya por lo menos última hora que salga solo y ya todos contentos de hacernos lo que nos merecemos y ya está. Pues ahora a descansar muchísimo, ¿eh? Muchas gracias. Venga, a ti. Bueno, ahí está Guillermo y tanta llenola, ¿qué tal? Olivero, hola. Olivero. Vine, papá. En Oliva, sí, corriente en casa. Hombre, eso es lo mejor, ¿no? Lo mejor, de monte en bon pare. Que venga el pare. El pare, el fi. Hola. Falta el Espíritu Santo aquí. ¿Cómo estás? Bien, mira, cansado, pero bueno. Y que falta es la Madonna, que viene de un rere. Bueno, ya plegará, ¿no? Ahora ni más. ¿Avui sites tres chuns? Sí, pero cada vez al seu rimbe. Menos me fui que me acompañó avui. Ah, muy bien, ¿no? Muy bien, muy bien. ¿Todavía has preparado o no? Ha sido un poco sorpresa. Digo, te apretaré yo, pero bien. Pero bé. Però bueno, esta cursa la tens tu ja feta, més que feta, sí, memoritzar, sí. I la tens ja... La coneixem. Ja sabíem on apretar, on afluixar i tot. Molt bé. Teniu controlat, sou d'ací, jueu... Som del terreno. Jueu en casa. Esteu fent el circuit? Sí, estem fent tot el circuit. Molt bé. De moment, bé. Molt bé. Pues ara a acabar-lo, no? Acabar, sí. Vendaimús, ens vegem Vendaimús i, per supost, en totes les que vinguen, no? Per supost, sí. Moltes gràcies als dos, pare i fill. I jo, l'Espírit Sant, anem a continuar, perquè així estan suats, així en Teica, eh? Esteu suats, heu fet allà una cursa? Quina cursa més bona, així en Oliva. Com se ho curren? Enhorabona a l'Espenta d'Oliva per l'organització, veritat? Sí, la veritat és que està molt bé i... Bueno, mos ha faltat una coseta, marcar és punt de quilòmetre. Bueno, és que sou... Per ficar una crítica, va, tira, no? No, va, però... És tot molt bé. Tot molt bé, que són uns cracs. Bueno, com ho heu vist? Està de lujo, molt dureta, però molt bonica. A més, la temperatura ha acompanyat, el temps ha acompanyat, no fa calor, no fa fred. No, molt bé, perfecte. Avui un dia perfecte, per mi ideal. Molt bé. Moltes gràcies. Continuar i més, no? Sí, ara les que venen. Daimús, Rotova, és a dir, sense parar. Totes les que puguem. Vinga. Pues ara, gaudir. Gràcies, bonico. Gràcies. Des de Teica. Bueno, imaginem-se l'ambient que tenim ací, a esta zona d'avituallament. El punt final d'aquesta Gran Fons d'Oliva, aquesta dècima edició del Gran Fons d'Oliva 2022. Teníem moltíssimes ganes de tornar i ho hem fet per la Porta Gran, amb tota aquesta gent, amb l'organització excel·lent per part del club de l'Espenta d'Oliva. Hola, què tal? Anem a parlar amb estos corredors. Vicent, com estàs? Com estàs, José? Molt bé, de categoria. Millor impossible. Home, així, en bona companyia, en bona gent. I damunt, fent esport? Muy bien, la festa de l'esport. Millor impossible. Millor impossible. Bueno, i la font què diuen? En la font, pues ja veus. També un bon grup, molt interessats per l'esport, ahir en forna, recolzant i participant, i avui igual. Pues ala, a continuar y ens vegem en les pròximes carreres. Cuídense, vaya bé. Vaya bé. Bueno, nosaltres jo crec que ho deixem així en este ambient que tenim increïble. Dia 9 d'octubre, dia de la Comunitat Valenciana. Oliva no anava a ser menys i ho ha celebrat com cal, fent esport. I és que així a Soul Runners cada setmana és un repte i nosaltres ho anem a contar-ho tot a la televisió de Gandia i Comarca per HD, ja saben, i a més... per streaming telesafor.com. Pròxima cita, Daimús. Ens veurem allí amb tota la gent de Daimús, amb tota l'organització de Daimús, d'aquest club de córrer de Daimús i, per supost, amb les càmeres de Soul Runners. Així que, bon dia de la comunitat i fins la propera. Adéu.